una mica difícil explicar perquè unes determinades persones dediquem tantes hores a treballar d'alguna forma, no, contra energies renovables. I bé, la primera idea, que crec que és molt òbvia però sempre m'agrada repetir, és que mai és una lluita contra les energies renovables, sinó com ha sigut la seva implantació aquí a la Terra Alta en concret, i totes les desigualtats i desequilibris que ha seguit generant, no? Tot i que ja veníem pues, d'això de tantes dècades de lluita en què el context aquí a les nostres terres és molt difícil, no? Tot i que el PIB, per exemple, el poble d'Ascó d'aquí baix sigui tan alt, la pobresa entre la gent és molt evident perquè la majoria de gent, no, s'ha dedicat històricament a l'agricultura, i com tots sabeu és un sector vingut a l'absoluta misèria, no, i que no es pot dedicar a la seva feina, i més en cultius aquí que són cultius de secà. Tenim oliveres, tenim ametllers. Aquí al poble no hi ha massa vinya, però sí que la resta de la comarca, no, se dedica molt a la vinya, i per sort ara també ha sigut un motor prou potent que fa que bona part de la comarca pugui viure d'això, de la vinya, dels cellers que s'han generat i tot el que han generat al voltant d'això. Molt resumit, fa 20 anys aquí gent que estava... que venia del moviment antinuclear, estàvem governant amb els nostres municipis en partits independents i que s'havien interessat pròpiament per energies renovables, no? Perquè havien lluitat contra la central nuclear i sabien i volien que hi havia alternatives, i volien que també fossin una realitat als nostres pobles, no? I buscant això va arribar una mica tot al contrari, no? L'oligarquia energètica va creure que aquí era el lloc més idoni on instal·lar-se, més enllà de tindre el recurs principal que és lo vent, diguéssim, que aquí hi és, i això és una obvietat. Teníem los sols baratíssims, no? I era molt fàcil llavors pogués instal·lar aquí. I res, totes aquestes idees de poder tindre energia i produir energies renovables a escala local se va girar completament i bueno, va acabar en com l'empastifada, per dir-ho d'una forma una mica barroera, no, que tenim avui en dia. Llavors, això, fa més o menys 20 anys se va crear aquí la Plataforma per a la Defensa de la Terra Alta, que albergava una mica col·lectius de diferents pobles, i que també crec que va crear un punt d'inflexió, perquè aquí som, la Terra Alta és una comarca molt extensa, diguéssim, però en molts pocs habitants. Ara actualment som poc més de 11.000 habitants dividits en 12 pobles. I cada poble històricament sempre havia anat molt a la seva, no? Hi havia poca unió a nivell de comarca, i crec que aquell moment sí que va haver com un punt d'inflexió, no? I una mica poder traslladar esta lluita més de forma col·lectiva, tot i que no se'n van sortir, no? I la derrota també va ser molt gran i molt bèstia, pues, de quan cada ajuntament de forma individual i de formes bueno, com molt destraleres també van acabar pactant en les grans empreses, cadascú pues, el seu parc o parcs eòlics, i que això no se'n van sortir, no, de forma col·lectiva, i el desastre va ser molt gran, perquè s'haguessin pogut per exemple ubicar tres centrals eòliques, no, d'una forma participativa, on els ajuntaments hi tinguessin alguna cosa a dir, alguna implicació, i el resultat final és que bueno, avui en dia tenim això, 9 centrals eòliques en funcionament, que són 148 aerogeneradors,
dos més que es van instal·lar l'any passat però que encara no estan en funcionament, i durant este últim decret de renovables hi ha hagut un total, crec, de 11 projectes planificats. Llavors, la plataforma està inicial, no? Va acabar d'alguna forma perdent la lluita, no se'n van sortir, van ser anys molt durs perquè també les empreses confrontaven molt els veïns, perquè la persona que tenia un aerogenerador a la seva finca treia un petit rèdit econòmic, però la resta no. I això també va generar, i són coses que no se'n parlen, però han generat conflictes socials molt importants, en què hi ha pobles dividits, de molta gent no parlàs d'entre ella, no? Llavors crec que a partir del 2018-2019, quan torna a haver el decret de la Chacón i este nou allau de projectes, sí que ens tornem a trobar gent que al seu moment no havíem estat a la plataforma per temes d'edat. Mirem com afrontar tot este nou allau de projectes, no? I mirar que no torno a passar el mateix. Llavors és quan també introduïm el concepte de massificació, perquè ja teníem les centrals instal·lades, no? I el que venia era com duplicar o triplicar tot el que hi havia aquí. Llavors, en aquest moment, una mica és com quan se comença a néixer l'associació Terra Alta Viva, i arran de tot això sí que neix la plataforma Terra Alta Viva fins avui. Han sigut uns anys que suposo que en la xarxa també és molt compartit, no? De com una pluja incessant de projectes en què a nivell de plataformes, entitats o qualsevol que no vegi clar aquests projectes, hi ha un marge de maniobra molt, molt, molt petit, en què, bueno, ens dediquem dies i dies i dies a mirar projectes, a fer informes desfavorables, no? I és una feina com molt dura, que no té evidentment cap reconeixement, i que bueno, és una lluita de David contra Goliat, perquè hi ha coses, no, que ja estan decidides. I tot i que jo crec que sí, no? Que durant aquestes dues dècades hi ha hagut molt més aquesta unió i sentiment comarcal, que això és important, i també s'han generat més relats en positiu, que és una cosa que faltava, no? I... Vale, va.